tornant a confiar en les empreses. Hem establert un sistema de procediments administratius i contractuals basats en la desconfiança. Un sistema pretesament garantista que fa que s'entorpeixi absolutament tot perquè ha desaparegut aquest intangible tan poderós que és la confiança. Ara el país necessita que totes les energies puguin sorgir i per tant necessitem reformular l'administració i els processos administratius perquè aquells que vulguin emprendre, aquells que estan emprenent, aquells que no només en l'àmbit de l'empresa sinó de l'àmbit social, del tercer sector, puguin desplegar el seu potencial en plenitud. Aquest és el gran objectiu i el gran propòsit que s'ha de plantejar totes les institucions de Catalunya. Nosaltres ja hem de guanyar en productivitat. Aquest és el repte que tenim pendent, però a Catalunya el PIB industrial el tenim ben consolidat, ara hem de ser capaços de créixer, arribar al 25% de PIB industrial, i Catalunya és una indústria molt innovadora i altament exportadora. I per tant aquesta tendència s'ha de mantenir, però necessitem guanyar la batalla de la productivitat.